Molts es pensareu que això és una guitarra elèctrica, però això és un baix elèctric. És un instrument, com el seu nom indica, electròfon, necessitem que estigui connectat a la corrent, i també és un instrument de corda, ja ho veieu. Per què la gent el confon amb una guitarra? Doncs perquè té forma de guitarra. Però quines diferències té d'una guitarra? Doncs té les cordes molt més gruixudes, el seu màstil és molt més llarg, les cordes arriben fins al seu final, que si es tractés d'una guitarra les cordes arribarien fins aquí més o menys, i la seva funció dins la música és molt diferent que la d'una guitarra. El seu so, també en diferència d'altres, és molt greu i serveix per acompanyar. Un exemple. És un instrument molt greu. No sé si us haureu fixat, però en aquesta cantata jo estic enregistrant el baix. Un baix normalment té 4 cordes. Això és un baix convencional, com veieu, té 4 cordes. De la mateixa forma, l'únic que té 4 cordes. El baix dels Lax'n'Busto, a part de 4 cordes, té moltíssims anys d'història i ha fet ballar a moltíssima gent arreu de Catalunya i del món sencer. Però jo toco un de 6 cordes. El més difícil d'aquest instrument és el principi, quan comences a tocar-lo. Per què? Perquè és un instrument que físicament és molt desagraït, s'ha de fer molta força perquè soni bé. Quan ets principiant et poden sortir coses com... S'ha d'apretar molt, et canses, has de descansar i és fàcil frustrar-se i dir, va, m'agafo un instrument més fàcil. Però a la llarga, doncs, quan li agafes la tècnica que es diu, doncs ja això no passa, saps? I sona tot més rodó i molt més bé. Però recordo que als principis s'ha d'estudiar molt perquè les mans se t'hi acostumin. El que més m'agrada del meu instrument és sentir la vibració contra el meu cos i la importància que té dins la música. Les freqüències greus són un món que la gent desconeix, però és impressionant. El meu instrument, tradicionalment, s'ha tocat sempre, doncs, sin más, amb els dits. A la mà esquerra vas trepitjant aquests ferrets que es diuen trastes i amb la mà dreta, de mirar de coincidir, la corda que vols tocar, tenir les dues mans a la mateixa corda i anar tocant. Pitjo, toco. A mesura que avanço, la corda és més curta, per tant el so és més agut. I després el que he de fer és, segons la cançó que vulgui tocar, m'he d'estudiar on són les notes que toca. I això, amb paciència, ganes i temps, s'aconsegueix. També hi ha una altra tècnica que se la va inventar un senyor que es diu Larry Graham, que es diu slap, que no sé ben bé com se la va inventar, però va triomfar molt. Slap en anglès significa abufetejar, i aquesta tècnica consisteix en això, i sona així. Consisteix bàsicament amb la mà dreta, pico amb el polze les cordes greus i amb l'índex estiro. La gràcia també, que s'ha de tenir molt bona percussió per anar combinant cops amb la dreta i amb l'esquerra. Jo crec que vaig agafar el baix perquè l'slap em flipava i quan vaig començar ja li anava dient al profe vull fer slap, li anava passant discos i coses d'aquestes on els baixistes eren molt virtuosos i el profe va saber frenar-me els peus i que primer fes el que tocava. També hi ha una tècnica que no s'utilitza molt que es diu tapping, que consisteix en tenir les dues mans sobre el màstil i fer-se l'harmonia i l'acompanyament a la vegada. A mi no em surt gaire bé perquè no és una tècnica tampoc amb la que m'hagi dedicat massa i no és una tècnica que serveixi, no és una tècnica pensada en banda, sinó és més a nivell individual. Però aquestes serien les 3 tècniques bàsicament per tocar el baix. El meu instrument, el projecte, aporta una funció brutal que fa de nexe entre el ritme que el faria la bateria i la resta d'instruments. O sigui, compacto l'harmonia i el ritme d'alguna manera, amb aquest projecte i amb tots els projectes on hi hagi un baixista. Em resulta impossible casar-me només amb una cançó perquè tota la cantata és genial i el bo és que cada cançó té la seva particularitat. No podria dir una perquè n'estaria deixant de banda unes altres 8. Però sí que les dues que més bé m'ho he passat són amb il·lusió i amb força.
perquè un és reggae i l'altre és funky, són dos ritmes amb l'arrel en la música negra que a mi és el que més em motiva. Mira, a mi em sent endevinar quina de les dues és aquest patró. Doncs amb aquesta cantata he de donar gràcies que he pogut aprendre, perquè la persona que ho dirigia, l'Òscar, és una persona que entén molt de música i també del món del baix elèctric, i ell tenia unes idees que a mi potser no se m'haguessin acudit, i al dir-me-les, doncs, per mi és un aprenentatge, un enriquiment, i això està molt bé.